I a Eivissa, la nit passada, va arribar la jugadora de bàdminton Carolina Marín. La doble campiona del món va tenir una rebuda ben especial a l'aeroport. L'andalusa ha tornat a triar l'illa per entrenar-s'hi pel seu clima humit, que li permetrà adaptar-se a les condicions que trobarà als Jocs Olímpics de Rio. Marín serà a Eivissa fins diumenge que ve. Té previst fer entrenaments de matí i tarda amb un objectiu ben clar al Brasil. La medalla de oro. Bueno, estamos preparándonos muy bien y seguramente voy a llegar en el mejor estado de forma posible y bueno, ya veremos lo que pasa en Río, pero desde luego que vamos a ir a por todas.